Com a STEC és un centre de formació integral en l'àmbit de la mecànica i la mecatrònica. Oferim un grau mig de soldadura i calderaria i un grau superior, en modalitat dual 3x2 de fabricació mecànica i mecatrònica industrial, tots homologats per la Generalitat. A més, també oferim formació ocupacional i formació continuada per a les empreses. El nostre objectiu és formar i orientar els alumnes cap al món laboral o cap a les universitats amb una elevada taxa d'inserció laboral. Com a STEC, apostem per la formació de qualitat, en grups reduïts i amb el mètode Aprendre fent. De fet, el 60% de les nostres instal·lacions estan ocupades per un taller molt ben equipat. Estem situats a l'entrada de Blanes, així que vine a conèixer-nos o demana més informació a través de la nostra pàgina web. Tenim la matrícula oberta.